Avui a l'altra cara de la lluna tenim la visita del duet de pop electrònic Team amb Puma Mimi, format pel productor suís Christian Fischer i la vocalista japonesa Michiko Hanawa. Hello, welcome! Hello, hola! Han vingut a Barcelona per oferir una sèrie de concerts a la gira d'hivern de presentació del seu darrer treball, The Stone Collection, però també han fet un workshop amb un aparell de fabricació casolana que converteix en instrument musical les fruites i verdures, un aparell anomenat el Fruitilyzer. També tenim amb nosaltres el Salva, responsable de Petit Indi, que s'ajudarà amb la traducció. Molt bona nit, Salva. Molt bona nit. Què tal? Com va tot? Mira, primer de tot, disculpar-vos a la gent que entengui anglès i tal per si faig alguna cagada, però intentarem fer el màxim de bé possible el tema de traduccions. No et preocupis. Bé, la primera pregunta que els volia fer a Team amb Puma Mimi és com funciona això del Fruitilyzer. So, how it works, this thing about the Fruitilyzer? It works good. I mean, we just bought this pepino cucumber at the shop around the corner. No, més o menys tècnic, o sigui, què és això? But technically, you know, how it works, like how do you get the sound from the fruit, you know? Actually, the sound is a little generator here, and with these needles I change the high, like high sound or low key. So the farther the needle, deeper, Low, and high. then close, yeah. Ahí tenim l'agut i en l'altra banda el greu, no? Exacte, tenim una maquineta, ens expliquen que tenien la seva maquineta en la qual punxen amb dos ferros de bateria, diguem-ne, i depenent de lo a prop que estiguin, doncs tenen un so una mica més agut o més greu. Molt bé. I això és un invent seu? És un invent vostre? This is like you thought it? You were the first one who thought it? Like you invented? I guess there were other people who did it, but I never saw it before. So for me, it's my invention, but I think some other people did. Ens comenten que segurament que sí, que alguna gent l'haurà vist, l'haurà fet abans, però que per ells és la primera vegada que ho veuen així físicament. A més, penso que també és la primera vegada que es ven amb un paquet així que pots comprar com si fos al súper. Molt bé. Doncs jo crec que ja ha arribat el moment de fer una demostració, no? Perquè la gent que ens estigui veient tindrà moltes ganes de sentir, de veure com funciona aquest Fruitilyzer. Com vulgueu. Should we play? Yeah. Okay. Yeah. Mimi, are you ready? And the cucumber, Pepito, are you ready? Not Pepito. Pepito? Pepino. Pepino, sorry. Oh, yeah. Okay, 1, 2, 1, 2. I fell. I know that I would now. I fell. I know that I would now. So good, I got you. Freak the pepino, baby. Pepino. I know that I work now. I feel good. I know that I work now. So good, I got a Molt bé. Team amb Puma Mimi, aquí a l'altra cara de la lluna. Moltes gràcies. Thank you.